per venir. Bueno, ja s'ha dit quasi bé tot, sí insistir en algunes coses perquè davant de fets tan greus un ha de reaccionar de forma immediata i després reflexionar. No? Quan ahir vam sentir la imputació per part de la jutgessa, el primer que vam pensar, els veïns del barri, va ser respecte i reconeixement a el que hem dit des del primer moment. Sí estem satisfets en el sentit de que tant els testimonis com la resta del barri hem sigut els únics que hem dit la veritat des que va començar tot això. Les mentides han sigut tan greus i tan forts que ja s'han dit i que van en contra del que les diu. Sentim una pena i una vergonya de que autoritats que estan per defensar els nostres drets hagin fet l'actuació que han fet i que se'ls escapen paraules com qualificar d'anècdota, que no es faci sistema. Sisplau, això és inhumà, és que ja no és una qüestió política. La gent del barri, nosaltres estem molt satisfets perquè s'ha donat veritat als seus testimonis. És veritat també que van haver-hi pressions per entregar les imatges i al Raval aquestes pressions tots sabem què vol dir. És un barri estigmatitzat amb un patró d'intervenció de la policia i de les autoritats que ens consideren veïns de segona i que estem farts i fartes de que això passi contínuament. I s'ha de dir que la mort de Juan Andrés ha servit perquè en aquest moment n'hi hagi una mobilització, tothom està parlant tots els dies, és impressionant, dels fets, i de la vergonya de l'actitud de les institucions. O sigui, és intolerable que encara es mantingui una actitud com aquesta, parlar de mala praxis, etc. Ja s'ha insistit prou. Nosaltres considerem que l'única garantia avui en dia de defensa de les llibertats es fonamenta en la mobilització de la gent. I al barri del Raval estem disposats a fer-ho, tant a nivell jurídic com a nivell polític, com a nivell de mobilització, perquè això no torni a passar. I respectem i reconeixem els drets de tothom, però també demanem respecte. Avui aquests membres de sindicats, també els mitjans, ja que ara s'ha fet referència, també han estigmatitzat el barri, han afirmat coses com que al Raval ja se sap. Ja se sap què? Al Raval la policia té el mateix dret a respectar els nostres desconciutadans, igual que a Sarrià o a qualsevol un altre barri. No es pot dir això públicament, com si fos normal. Perquè què, com ens consideren a nosaltres? O com consideren a Juan Andrés? Ens mereixem això que passa? Això no estem disposats a tolerar-ho i la manifestació del 14, com sabeu l'escratge que vam fer la setmana passada a la regidora del barri, també va ser com una qüestió de dignitat. No podíem tolerar que la regidora no hagués fet cap referència ni dit res sobre un fet tan greu que va passar al barri. Doncs li vam fer un escratge al límit per considerar que havia de parlar. I clar que va parlar, però va parlar tard i va parlar mantenint el discurs de les institucions. Nosaltres això interpel·larem, increparem a les autoritats perquè complin la seva obligació. I a nivell judicial, si hem de reconèixer el respecte que ha tingut la jutge, que ha dit les coses com són, és una imputació gravíssima, però és que és la veritat. O sigui, ha fet honor a la veritat i esperem que es faci justícia. I esperem que no passi, perquè al barri, també diuen, l'anècdota no és tal, sinó que passa molt sovint, més del que ens agradaria, que arribi un moment que quan hi ha la condemna a sobre s'indulta, no?, a funcionaris per fets tan greus. El dia 14, bueno, la Mani s'ha dit, però estem molt contents de fer-ho amb Esther i amb Ojo con tu ojo i amb Stop Bales de Goma i fem una crida a tota la ciutadania perquè no entenguin la manifestació com una cosa privativa de la campanya de Juan Andrés, sinó volem que sigui una manifestació per defensar els drets humans de qualsevol ciutat de Barcelona i perquè la ciutadania, la societat civil, controli el poder i no admeti més casos de brutalitat i d'impunitat policial. Entenem que és una obligació nostra i que la gent entengui, per això hem volgut fer-la a Barcelona i volem acabar a la plaça Sant Jaume. Fins ara ho hem fet tot al Raval perquè pensàvem que era molt important, però això ja ha desbordat, ja és una qüestió de tothom i una obligació i entenem que és una iniciativa i cridem a tothom a fer la seva de la forma que consideri. Els amics de Juan Andrés també fan, us hem deixat aquí un cartell, aquest diumenge fan una acció que ara veureu a l'antic teatre
per recollir diners i solidaritat. Us hem de dir que molta gent del món també de la cultura i del món ciutadà i de la resta de l'Estat està mostrant i està fent-nos arribar la seva solidaritat amb Juan Andrés. I res més, si voleu fer algunes preguntes o intervencions. Jo volia preguntar com és el dia a dia policial que es troben els veïns del Raval. Mira, et puc respondre perquè és una conversa ja de bars, de barberia, o sigui, la gent diu des de que surten del vehicle policial, per exemple, un té ja sensació de por. O sigui, hi ha una actitud que ells justifiquen en que el Raval és molt violent. Hi ha una actitud prepotent i arrogant d'entrada. Hi ha una actitud extrema en qualsevol intervenció que es dona sobre població immigrant. La forma de preguntar, de demanar... O sigui, això és el dia a dia del Raval. Ja ningú s'estranya perquè és la costum. I després, quan qualsevol persona posa la més mínima, no sé com dir-ho, oposició, o sigui, intervenció, manifesta un descontent, aleshores canvia radicalment. Aleshores ja ets sospitós, o sigui, hi ha resistència a l'autoritat. Nosaltres entenem que parlar de resistència quan reclames actituds respectuoses no té cap sentit. Això s'ha anat de la mà des de fa temps i entenem que el del Juan Andrés forma part d'aquesta actitud. Si veieu els vídeos, per exemple, els veïns interpel·len a la policia perquè no faci això. I, hòstia, jo la veritat és que emociona, no? Quan veus que la gent està dient, però què hacéis, què hacéis? O sigui, la policia actua contra els veïns quan estan reclamant que és part d'aquesta actitud. I no, o sigui, el que em sorprèn és que quan veu les imatges, cap d'ells o d'elles digui, cuidado, se'ns ha anat la mà, pareu. O sigui, és d'una fredor impressionant que denota una actitud totalment assumida. Quan el Bertran Carzola va dir lo seu i s'han fet les imatges, sempre es dubta, no? Ja se'n diu, no, la gent, si passa això és perquè has fet alguna cosa. Què va fer? Reclamar una actitud? Bueno, pues va rebre cops i un any. Quan les treballadores sexuals t'expliquen el dia a dia, i aquí entra també la Guàrdia Urbana, pues bueno, què demanen respecte? O sigui, hi ha una actitud de considerar-nos sospitosos i de brutal, que no respecta els drets mínims, i que quan es denuncia sempre reps la denúncia a tu. O sigui, bueno, és això que se'n diu, que ja és un clàssic, de que converteixes a la víctima en acusant. No? Evidentment ens deien, no, és que però l'amor no... Home, no passa cada dia, però passa. O sigui, i aquestes actituds permeten una actitud com això. Nosaltres considerem que és bàsic, el Raval, i a tot arreu, evidentment no ens considerem en aquest sentit especial, no es pot tolerar, o sigui, el debat sobre la seguretat a Barcelona és un canvi total de l'actitud dels Mossos davant de la ciutadania i davant de situacions conflictives. Han d'estar al servei de la ciutadania. O sigui, no, en el Raval aquesta sensació de que els Mossos estan al teu servei, gran part de la població ho nota en contra, com un perill. I això no es pot acceptar com una cosa normal. Pues ells sabran, no? Però o sigui, a mi Manel Prat, jo ho sento, les seves... Jo em sento fes quan el veig públicament i parla pues, quan el d'Ester, o sigui, la seva arrogància, el seu despreci sobre nosaltres no es pot aguantar. Aleshores, per mi em fa vergonya que aquest home sigui el responsable de la defensa de les llibertats des de la policia, no? O sigui, la roda de premsa la setmana passada l'estàvem veient al bar, nosaltres, i no podíem entendre que, no? que intervinguessin d'aquella manera. I no, ara, què ens preocupa? És que és ell, però és una actitud normalitzada. O sigui, el que no pot ser, Manel Prat o qui sigui, que parli d'aquesta manera quan hi ha una denúncia tan fonamentada i tan pública. O sigui, ha de demanar perdó, ha de demanar excuses i ha de tenir una actitud de respecte. Ell o qui sigui com ell, no ho podem tolerar. Ara, evidentment, el seu ve de lluny i bueno, jo crec que a més ja sabem. Ja. El que jo em preocupa ara és que pretenguin que amb el cessament o dimissió del Manel Prat s'acabi el problema. No. O sigui, és una condició mínima, penso que tots estem d'acord. Sí, que és mínima i a part una cosa que s'ha de remarcar, o sigui, la comissaria del Raval s'ha de depurar absoluta, totalment, i el que hi ha el company de Reguardia, o sigui, estan els policies que van participar i tots els que ho van permetre, els que trucaven
en directe mentre estaven fent i no van fer res. I les coses que no s'han dit, Barcelona neta va anar a netejar. Per què van a netejar en aquell moment? O sigui, ha hagut tota una sèrie d'accions per part municipals, l'administració municipal com autonòmica, que és d'indecència absolutament política. O sigui, total i absoluta. I això ha de tindre, ha de tindre unes repercussions i s'han de donar unes explicacions que no s'han donat. A part de les institucions, o sigui, la política que s'està fent és absolutament irreprochable. I el que diu l'Iñaki, lo d'aquest matí, amb aquests dos portaveus dels sindicats de policia, realment, o sigui, estan vulnerant ja els drets i llibertats de les persones en les declaracions que fan. O sigui, tothom és delictiu menys ells. Jo crec que això també s'ha de començar a aturar. O sigui, el que no es pot és criminalitzar a la víctima. La víctima és la víctima. I el que s'ha equivocat, s'ha equivocat. I això no el podem permetre que es canviï l'equació.